Hola, bona tarda. Estem amb la Brugués Comas, que és la presidenta de la UME. Què tal, Brugués? Com estem? Molt bé. Com ens trobem aquests temps de Covid? Doncs anem fent, no? Anem fent, no? És complicat fer coses en grup, però a nivell individual tothom n'ha fet. Aquest estiu tots els socis ens heu enviat moltíssimes imatges i heu viscut moltíssimes històries que segur que també teniu ganes de compartir amb el grup. Molt bé, ens trobem aquí avui també amb la Montse Arquer, que és la companya que s'encarrega de la bibliografia de la UME. Què tal, Montse? Bona tarda. Bona tarda. Estem aquí, què fem avui? Pues avui en un principi hem estat muntant totes les fotografies que durant aquest estiu ens han anat enviant els socis. Aquest és el quart any que fem l'exposició. Diguem-ne, no és una exposició competitiva, sinó és una exposició de compartir les vivències que han vingut els socis durant l'estiu. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs, Brugués, i què tal? Com ho veus? Com han funcionat? Han anat bastant les imatges, si podeu fer una ullada. Sí. Hi ha imatges des de gent que ha anat a fer escalada, que ha anat a fer cims, el Puigdemont... L'hem titulat, aquí tenim el títol, estiu 2020. Quarta exposició fotogràfica dels socis. Molt bé. Aquí és de l'11 de setembre, escalada al Garraf, la plec de Sant Miquel, Cap del Rei... En comparació amb altres anys, Brugués, com ho veus? El soci ens ha enviat molta informació? Bueno, més o menys, com cada any. Com cada any, no? Jo crec que potser hi ha alguna més d'imatge. Clar, evidentment aquí no estan totes les imatges. Això no ho ha explicat el Jordi, però s'han recollit moltes més imatges i s'han fet un vídeo que més tard també us ho compartirem amb tots els socis. Molt bé, molt bé. Perquè realment els socis han fet moltes coses. Sí, no? Molt bé. No, des de luego hi ha un treball aquí espectacular, hi ha de tot, eh? El Puigmal veig que l'ha fet prou amb més d'una persona. Sí. La gent que ha anat als Alps, a Andorra... Molt bé. Sí, també hem vist aquí un Teide... El Cotopaxi, que és un 5.897 metres, que aquest cim... Aquest és dels més alts que jo tenim. crec que d'aquest any sí. Aquest any és el que més alt tenim. Pedraforca, el Montbrió... No, hi ha imatges molt xules. Brugués, quan farem la inauguració oficial perquè avisar els socis que vinguin a veure-ho? Quan creus que podem... És complicat fer una inauguració. Jo crec que el soci pot venir... Aquí tenim a la UME, com ja heu rebut una carta, no? Està regulat una mica el nombre de persones que podem entrar-hi i es va regulat des de l'entitat. Molt bé. Una fórmula seria que ja està aquí muntada, divendres ja podeu venir-la a veure i gaudir-ho i compartir aquest espai. Molt bé. I si a part, el que dèiem abans, una miqueta, que si poguéssim fer un petit escrit, un petit resum del que heu fet aquest estiu per poder penjar-ho en el butlletí, doncs també podria ser una manera de compartir l'experiència de l'estiu. Val, o sigui que aprofitem el moment i l'ocasió també per demanar als socis que ens enviïn informació escrita de les seves aventures aquest estiu. Exacte. I així omplirem el butlletí, que és feina de tots. D'acord? Molt bé, vinga. Us convido tots a venir. Vinga, moltes gràcies.